Hola, Ferran, què tal? Hola, què tal? Mira, hem acudit a tu perquè estem parlant d'infidelitats i, clar, una conseqüència directa de la infidelitat és el divorç. Sí. Per així te'n passen molts. Contínuament totes les setmanes entren assumptes nous. Tot això són expedients? Sí, són expedients tot. Mal arxiu, eh? Avui en dia ja... Este és de divorç? Sí, de divorç per motiu d'infidelitat. Ella va descobrir gràcies al telèfon mòbil. Va llegir uns missatges i arran d'ell li va tirar del fil i ell ho reconegué. Demanen detectius, s'instal·len programes en ordinador que copien les tecles que tu escrius, detecten missatges al mòbil, en el Facebook, en l'ordinador, està molt de temps, però això realment nosaltres no ho podem utilitzar en el jutjat. Bueno, no és que no ho puguem, és que no val per a res. Realment no té una rellevància la causa del divorç. Afecta exclusivament quan hi ha menors, que bueno, si està tot el dia en internet i abandona els xiquets, això sí que és una causa que va influir en el procés. La persona que és deixada se li cau tot damunt, no? Inicialment, clar, les postures s'enconen molt i fins a que passen unes setmanes no és aconsellable començar a tractar aquests temes, s'han de deixar passar un temps. Este matí justament tinc assenyalat un xuí que vaig ara sobre infidelitats. Ferran, se m'ocorrís que si unim divorç i unim infidelitat, la conclusió que ve després és que els pares se puguen plantejar si són realment els pares. Sí, dubtar de la paternitat. Això passa? Sí, això passa. Quan passen unes setmanes i cauen, i dic, ostres, que pot ser, que encara que tot el món diu que se me pareix, pot ser que no siga. De fet, n'hi ha una sentència que fou prou important d'ací de l'Audiència Provincial de València en la que condemnà a la ex a pagar més de 100.000 euros perquè 3 dels 4 fills que tenien no eren del marit. Perquè, clar, per a ell, i encara que sigui un poc exagerat, però és com si se li hagueren mort els fills. O sigui, li havien... Llevat els fills? Desposseït dels fills. 3 de 4... 3 de 4. És una estadística un poc... S'havia passat. Ja. Si m'acompanyeu, arreplegue la toga i me'n vaig al xuí. Per a vosaltres, uns cuernos no fan cap gràcia, no? No, és una cosa molt seriosa, evidentment, perquè té unes conseqüències jurídiques, unes conseqüències legals, conseqüències econòmiques, i per tant és una qüestió seriosa. És que en 5 minuts hem d'entrar, sí. Com és el juí que tens avui? Bueno, és un xuí un poc complicat, portem molts mesos de guerra i al final estan calents, però bueno, esperem poder calmar les aigües. Moltes gràcies per l'explicació, Ferran. Que Vinga, vaig amb el gràcies a juí. vosaltres. Adéu, Bon adéu. dia.